Música, llum, colors, focs, tots els elements es van unir en l'espectacle Espardenya de set vetes que va donar el tret de sortida a la capitalitat de Manresa de la Sardana a la plaça Major el dissabte al vespre. La percussió de la companyia Fandem Mondays i el so més tradicional de la cobla, la principal de la Bisbal, en dos escenaris van comptar amb la col·laboració de les entitats manresanes com l'Agrupació Cultural del Bages, el Casal d'Ensaires Manresans i la Colla Sardanista dintre el bosc. L'espectacle va tenir una gran acollida entre el públic, però no va arribar a omplir la plaça Major. Espardenya de set vetes va mostrar un gran engranatge visual i musicalment molt atractiu i divers, que va mostrar la gran versatilitat de la cobla en agermanament amb la percussió. Ha estat concebut per l'ocasió amb la barreja de sonoritats diverses i amb música en directe, un tret poc habitual en espectacles de gran format. La funció, amb direcció artística i musical del Manresà de Narissa, ens mostra durant més d'una hora el recorregut de l'abans i l'avui de la sardana. Que és l'arrel catalana, però ja del 2024, no? amb una sonoritat moderna, fusionada a vegades a la de cobla, i amb molt d'atrezzo i espectacle, que és de performance, que és el que la companyia també portem com a marca identitària. I sobretot la música en directe. Espardenya de set vetes és una creació de contrastos en el qual s'han fusionat en directe sons moderns i industrials propis de la companyia Fandem Mondays amb sons tradicionals i inconfusibles de la cobla. L'espectacle, que va incloure una espardenya de set vetes gegant de 60 quilos de pes i una piràmide de bidons percussionadora, va començar amb la sardana de Lluïment, Manresa, capital de la sardana, una composició de Laia Giral, que va ser ballada per l'agrupació sardanista dintre el bosc. Des de la principal de la Bisbal es veia aquest espectacle com un atractiu molt interessant per les fusions que comportava. Que és un espectacle que tu dius trencador, però que demostra el que sempre defensem nosaltres, que és que la cobla és molt adaptable a qualsevol tipologia de música, molt adaptable com a orquestra, que és, a qualsevol història, que pot passar per la música clàssica, pot passar per la música de sardana, pot passar per la música de funk, com és això, i s'adapta perfectament. El muntatge comptava amb una piràmide de bidons, marca de la companyia Fandem Mondays, i una posada en escena de danses catalanes tradicionals, contemporànies i urbanes, que van derivar en una escena que va portar fum i foc a l'escenari. L'espectacle va acabar donant la benvinguda a la capitalitat de la sardana amb un cor gegant i convidant el públic a ballar a la plaça. L'espectacle Espardenya de set vetes es podrà veure aquest dissabte, 23 de març, a les 10 del vespre, en la seva integritat en aquest canal taronja de televisió. I la protagonista de la nit...